Avui estudien a la FUB més de 1.500 alumnes de graus universitaris i més de 1.700 de postgrau i formació continuada, a més d'uns 300 en el servei d'idiomes. Hi treballen prop de 400 professors i professores i 45 professionals d'administració i serveis. La nova clínica universitària comparteix accés de vianants amb l'edifici FUB i un àgora connecta tots dos edificis al mateix nivell. Entre el nou equipament i la residència universitària hi ha un aparcament a l'aire lliure amb accés al pàrquing soterrat. A la planta menys 1 també hi ha els vestidors per a l'alumnat, el magatzem i l'arxiu definitiu, a més de les instal·lacions de manteniment. La planta baixa està destinada bàsicament a l'activitat assistencial de logopèdia, amb espais d'atenció individual i grupal i sales d'espera, a més de la recepció, el despatx de direcció, sala de reunions, aula teòrica i altres espais comuns.